El bloc es presenta per primera vegada a Bellús. La nova executiva, formada en la població fa apenes uns mesos, segons el candidat, Pepe Tortosa, ens explicava que va ser per discrepàncies dins de l'actual equip de govern, ja que ell formava part d'este. Bueno, jo estava de regidor antes d'un altre partit polític, les coses no s'estaven fent massa bé, creguem que se podien haver fet millor, no anem a entrar en discussions de si s'estan o no estan. Entonces, pues, han presentat en el bloc una quadrilla amb ganes de fer pel poble, anem a treballar en honradesa, en dignitat i en transparència. Entonces, pues, el motiu principal ha sigut les discrepàncies en l'equip de govern. Ara que ja han presentat a la població el programa electoral, ens parlaven d'algunes de les propostes que apareixen al fullet, reconeguent que és una època difícil per a prometre, ja que totes les administracions estan malament econòmicament i les subvencions no arribaran de la mateixa manera que fins ara. Anem a veure si se poden acabar algunes obres que estan pendents, com la cooperativa, per exemple, que se va fer la primera fase. Seguirem lluitant perquè siga una realitat el fer concerts, teatre en condicions. El poliesportiu també se va fer una obra, no sé de quin punt se tenia que haver acabat, no se va acabar, no se pot disfrutar, lluitaríem també per això. Un altre tema que ens preocupa molt és el tema de l'ecoparc. Se va donar de baixa en Alfarrasí, ens va prometre que entraríem en Benigànim per estar més pròxim fa 2 anys i a fecha d'avui encara no se sap res de l'ecoparc de Benigànim. Entonces, pues, també hi ha molta gent del poble que pregunta i no saps què dir-li perquè la veritat no se sap res. El candidat a l'alcaldia de Bellús es presenta oferint-se sense cobrar cap sou si accedirà a l'alcaldia. Tortosa demanava la confiança dels seus veïns i veïnes. Després la gent ja que valora els programes de cada candidat i arreglo els programes, clar, jo demanar el vot, comprensiblement, per al bloc, tant així com en València. Esperem que fos un vot útil, que no ens defraudarem. A Salem el bloc es presenta per segona vegada. En l'actualitat estan governant junt al Partit Popular. Per segona vegada el bloc de Salem es presenta a les eleccions municipals. Portem ja una trajectòria de 4 anys on s'ha treballat molt i això és el que ens ha animat a presentar-nos de nou. Ara, una candidatura totalment renovada, formada per gent molt jove, bons professionals, gent amb molta il·lusió. El bloc de Salem ha proposat als seus veïns i veïnes al programa electoral un conjunt d'actuacions per a la propera legislatura. Juli Mira ens parlava d'algunes d'elles. Reforma del pla urbanístic. Salem necessita que se li obrin carrers, necessita que se li facin vivendes de protecció oficial i el bloc aposta per a que la gent jove es quede a viure a Salem. Naturalment, Salem està en un paratge protegit, en un paratge meravellós i volem protegir-lo del tot, volem que se'l respecte, no volem que n'hi hagi canteres, no volem que realment es deteriore més del que està. Volem una protecció al 100% on caçadors, esclatasanguers, senderistes, tots puguen realment gaudir del seu esport i de la seva tasca. Des del valencianisme, el bloc de Salem vol també apostar per la cultura autòctona i l'educació.